Catalunya és pendent de tu. Can you imagine? Tota Catalunya Yes, you're doing very well. de mi? Yes. Okay, Juanjo. Cámara. Luces. Benvinguts i benvingudes a l'esdeveniment de l'any, la gala del català de l'any. Dels catalans que fa 50 anys que van venir a jugar a bàsquet i després van marxar fa 90 i faran avui la gala de la ciutat del bàsquet català. Em diuen que ja podem donar pas al primer convidat. ¿Dónde estás? Que no te veo. ¡Hostia! ¡Hostia! És en Lluís Miquel, el de la tele. Vaig entrevistar amb ella? Yes. Go. Com es diu vostè? Caroline, sigue la luz. ¡Hombre! Vinga a buscar nòvio. Tens nòvia? Em diuen que ja podem donar pas al següent convidat. Sí. Cap Estel·lar 3274, a la cerca de noves formes de vida. Hola. Sí que què fa? On va? No sé com dir. On va? Pizza! Pizza! Qui ha demanat una pizza? La pizza, una tropical, amb pinya, doble bacon, champinyons. I a més amb pinya! A mi no m'agrada la pinya, eh? Jo t'agrada la pinya, he dit pinya. Jo he dit pinya. No de pinya aquesta. És doble formatge, bacon i champinyons. Tens champinyons? Jo sóc intolerant a la lactosa. No t'agrada la lactosa? Ara ho entenc tot. Què passa? Què estàs fent? El de càsting? No, crec que el de càsting no havíem quedat molt després de jo. Don't touch me! Everybody's touching me. Y que no me gusta que me toquen. Porque todo el mundo lo sabe, porque todo el mundo me sabe. Que no puedo ser. Aquí ni fava ni ostres, tio. Ja t'espavilaràs, tio. Jo me'n vaig, ja. I a sobre la pizza sense pagar. La meva pizza! ¡Juanjo! Historietes per a la història del Club Bàsquet Calella. Sabreu que aquest és un any important pel club, perquè es complim 3 efemèrides i això, doncs, poques vegades de l'envergadura d'aquesta ho tornarem a veure. Sabeu que hem fet 50 anys, que som ciutat del bàsquet, som a la recta final ja dels actes, aquest és un dels més importants i que aquest any també ha coincidit que fem 90 anys que fa que juga el bàsquet a la nostra ciutat. L'acte d'avui no pretén ser un recull de la història del Club Bàsquet Calella. Volem recollir batalletes, aquestes historietes, que faran que aquesta estona sigui molt més amena. Per això el que fem ara, sense més preàmbuls, és marxar cap enrere i ens anem a la dècada dels anys 80-90. I per això demanem que pugi a l'escenari aquestes 3 persones. Amb el número 4, Badó Pedemonte. Amb el número 6, Miquel Pinino Mas. I amb el número 13, l'Artur Ferreras. No, ja fa. Jo he buscat coses. Què fot aquest? Oi? Passi. Estem fent una entrevista. Vosaltres vau ser campions de segona divisió la temporada 90-91. Diríeu que és una de les èpoques, allò, fent marxa enrere, més brillants conjuntament amb la del Jase que ha viscut el club? Jo penso que d'èpoques brillants n'hi ha hagut bastantes. El que passa que el fet d'aconseguir això va suposar posar una mica el nom del Calella de la ciutat una mica amunt. Vale, va. Ja està. Poses el que vulguis i... Amb el número 7, Carles Iñiguez. Amb el número 10,
Josep Maria Barceló, Barci. I amb el número 13, un bon número, en Joanito, en Joan Claramunt. Un agraïment també públic en Juanito. Això també s'ho pot dir. Diem, agafem el micròfon, us el aneu passant, d'acord? Juanito, m'has d'explicar, la primera cosa que m'has d'explicar, perquè tu has batejat tots els grups de la gent que sou els protagonistes avui d'aquesta gala. Si no fos, per què? Mira, això ve del meu oncle Tomàs. Sí. En Tomàs tenia, per a cada dècada, tenia un nom, no? I com vaig fer els 60 vaig dir, bueno, tiet, i ara què? Diu, ara estàs a l'edat del si no fos. I el si no fos és, si no fos per l'esquena, si no fos per el tendó d'Aquil·les, si no fos pels genolls, estaríem de conya, però si no fos. Hi ha uns que juguen més, menys, i uns que fan 18 punts, 14, 10, i es fa veient, tu faràs tants, tu faràs tants, tu faràs tants, i arriba algun i tu 4, i tu faràs tot. Amb el número 13, Lluís Ferrer. Amb el número 14, Joan Vicente. I amb el 15, en Castro. Anava a fer la pregunta. Coincidiríeu que en Castro vindria a ser, a veure si l'encerto, com en Navarro, el Barça, el Chichi Creus, el TDK Manresa, perquè jo li diré sempre TDK Manresa, o en Matraco Margall o el Villacamp a la Penya, ell seria això al Calella? Un home del club? Personalment, penso que bastant més. Bastant més, per què? Perquè tots els que has anomenat han passat per altres clubs. I en Castro, tota la seva vida l'ha dedicat aquí i encara li està dedicant. Crec que no hi ha ningú que per mi els meus equips han de ser CIA, no la CIA americana dels espies, no, sinó compromís, intensitat i agressivitat. I per tenir això has de collar una mica. I llavors per això em deien bronco, perquè sempre que hi ha alguna bronca. Això. A Madrid, nosaltres dos. Em vau deixar abandonar a la Puerta del Sol. Això és veritat. A nosaltres no. Tu vas dir, deixeu-me al quilòmetre zero. Exacte. En Quimet avui no ha pogut venir, ell viu a Terrassa, perquè fa uns dies que va estar ingressat a l'hospital, ara ja és a casa, recuperant-se perfectament i plenament, i avui sí que vull agrair la presència de la seva família. La seva família sí que és aquí avui entre nosaltres, i per tant demanaria als seus membres que puguin estar aquí. Ens ha vist el besnet del Quimet Tio, oi que sí? Aquesta samarreta que porta és la samarreta que portava en Quimet quan jugava. La samarreta original del Jaci Calella. Ha passat el temps, ha quedat una mica més encongida, però és la samarreta original amb la que jugava el Quimet. Gràcies per venir. Si us sembla, veiem el vídeo, ens acompanyeu aquí amb nosaltres, i acabem l'acte. Doncs vinga, Quimet Tio. Hòstia, doncs les sabatilles... No, ens feien, ja hi ha fotografies que duem unes botes així, a l'espardenyeria al carrer de la Indústria, una espardenya alta, aquí, així, i només els podies fer servir per jugar. Si la Junta et veia que anaves pel carrer amb les espardenyes, et deien, escolta, farà molt bé les espardenyes, I al venir a la pista, amb espardenyes d'espart, fotim cada relliscada, que dèiem que ara prendrem mal. Era tan prim que com saltaves, hòstia, cremaven els peus. Ah, sí? Collons. Bàsquet! Bàsquet!